Torna al cicle el documental del mes que coordina Manresana d'Equipaments Escènics i el Cineclub. Així, aquest dijous a les 8 del vespre, a l'espai de la Plana de l'Om de Manresa, es podrà veure Els testimonis de Putin, la pel·lícula on, a través dels testimonis, com el de l'antic secretari general de la Unió Soviètica, Mikhail Gorbachev, el primer president de Rússia, Boris Yeltsin, o el mateix Putin, el director Vitali Mansky, explica la història sobre com l'actual president va ascendir al poder i ha mantingut la seva posició durant dues dècades. Els testimonis de Putin narra l'arribada al poder d'aquest personatge l'any 2000, després de la renúncia de Yeltsin i les bases de la seva política. Amb un accés molt difícil d'aconseguir, Vitali Mansky retrata també aquells que van veure com aquest personatge críptic va obtenir el vot de la majoria amb promeses de democràcia. La càmera de Mansky retrata també a tots aquells que van estar suficientment a prop de Putin com per veure des d'un principi els punts que anticipaven la seva actitud autoritària i que, a més, van participar en la construcció d'una imatge pública amistosa. El director es culpa ell mateix amb aquesta categoria de testimoni quan organitza una trobada amb la seva exprofessora com una forma d'humanitzar el personatge.